tenim ous, tonyina, salsa de tomàquet, pasta de crestes i pastanagues. El primer que farem serà posar aigua calenta a l'olla per bullir els ous. Quan l'aigua estigui bullint, ja li podem tirar els ous sense que es trenquin, i el meu truc és ajudar-me amb un culleró. El primer que hem de fer de tot és agafar les pastanagues, pelar-les i tallar-les a trossets amb el ganivet. Jo ho faré amb pastanaga, però vosaltres ho podeu fer al vostre gust. Ho podeu fer amb altres verdures, esbalgínia, pebrots, ceba... Ara tallarem les pastanagues a trossets petits. Quan l'oli estigui calent, ja podem sofregir. Quan comenci a suar, ja li pots tirar la sal. Ja els tinguem pelats i els podem començar a tallar. Ara que ja ho tenim tot preparat, ja podem ficar tots els ingredients per fer la barreja de les crestes. Triturar-ho amb la forquilla. Ara anem a farcir les crestes. Li hem de posar una mica de la barreja que hem fet al mig i quan li haguem posat li posem una mica d'aigua per un costat, però només per un, pels dos no. Perquè s'enganxi més bé a l'hora de tancar-ho. Quan ja tinguem l'aigua posada, agafem l'altre costat i ho tanquem, com si fos una mitja lluna. Quan ho tinguem fet, amb la forquilla ho aixafem una mica. I ja tenim la nostra cresta feta i ara podem posar la plata del forn amb el paper de forn. I així anar fent.
Mami, un cop la pastanaga està tova, ja la podem... T'estàs cremant? Mama, no puc! Estàs gravant? Sí, estic gravant. Ho buscaràs a càmera ràpida, oi? Sí. Ho ficaràs amb aquesta música, si la trobes? Quedaria bé. Vale. El pots tallar per separat, eh?